Sé perfectament que és molt difícil pensar en les eleccions quan tens problemes econòmics, o quan estàs a l'atur, o pateixes per la feina. Quan estàs a la llista de l'atur, les llistes electorals no són tan importants. Quan estàs buscant feina no estàs per buscar la papereta de vot, segurament. Quan tens problemes no vols que et vinguin amb campanyes, no? Ho entenc i ho comprenc. Però precisament vull adreçar-me directament a les persones que estan patint en atur o en contractació precària o inestable. I els hi pregunto, trobaran més oportunitats amb un govern de dretes? Estic convençut que no les trobaran. Trobaran formació per reciclar-se amb un govern de dretes? Escolteu, no. No la trobaran. Trobaran ajudes per a la reincorporació en el mercat laboral amb un govern de dretes? Tampoc. No la trobaran. Mireu, hi ha persones que ara no tenen feina, però tenen el seu vot. I és només seu. Només seu. Amb el seu vot decidiran el Parlament, i aquest el govern i el president. I de l'orientació política que surti del Parlament, el seu vot ajudarà i facilitarà trobar més feina i més oportunitats. O menys. Vull que ho pensin. Sé que estan preocupats pel futur, però el seu vot pot ser el primer pas per guanyar el futur, o per perdre'l si no el fan servir. Per tant, amigues i amics, ja sabeu què passa quan la majoria no va votar. Que guanya la dreta. Però també us dic, això aquesta vegada no passa.